nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, al nostre canal. Continuem amb el mes de les coques. Quarta recepta i última de coca. Avui la coca que estarem fent és una altra de les meves favorites. Encara que trobo que totes són favorites. Però bé, aquesta una miqueta més. Avui farem una coca de crema. No explico res més, no dic res més, com sempre. Comencem. I el que necessitarem són 2 llàmines de pasta de full, gema pastissera, jo he preparat més o menys 1 litre, un ou per pintar la coca i he pensat en donar-li un toc una mica diferent, així que he agafat crocanti d'ametlles per decorar. I començarem estirant la llàmina de pasta de full. L'estirem una miqueta amb el rodet. La punxarem una miqueta amb una forquilla perquè no es bufi. I ara li posarem la gema pastissera per sobre. Ben extesa. Intentarem no arribar a les voreres perquè les utilitzarem després per sellar la coca. Així que deixarem una miqueta les voreres lliures. I ara que ja tinc la crema ben extesa, reservo aquesta llàmina perquè anem a estirar l'altra. Amb molt de compte. I ara mireu, per segellar, amb l'ajut d'un ganivet d'aquests sense punta i amb els dits untats amb farina anirem posant un dit i anirem fent així amb el ganivet. Un dit i així. I ara que la tenim tota segellada, anem a punxar la massa de dalt amb una forquilla. Igual, perquè no se'ns infli massa. Ara que ja la tenim preparada a la llauna de forn per ficar-la quan estigui, aprofitarem i la pintarem amb ou.
i li tirem el crocanti d'ametlles. I ara ja està llesta per anar al forn. Jo he precalentat el forn a uns 180 graus i la tindré durant uns 20 minuts. Però bé, com sempre, i com sempre us dic, que cada forn és un món, aneu-la controlant, que no se us cremi. I aquí tenim la nostra coca de crema per Sant Joan. Aquesta és la quarta i l'última de la sèrie de coques que hem estat fent, així que amb aquesta coca doncs, us desitjo que passeu molt bona revetlla, que tingueu molt de compte amb els petards, amb els coets i amb el cava. Bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la quarta i última recepta de coques. La propera setmana ja trobarem alguna altra que ens corqui les dents i ens faci pujar el sucre. Així que ho deixem aquí, espero que us hagi agradat moltíssim, que l'hagueu provat a fer, evidentment. Si us agrada, doneu-li el dit, podeu fer-me els comentaris que vulgueu aquí sota i ens veiem la propera setmana. Cuideu-vos moltíssim. Adeu!